Les sales gòtiques de l'antic Ajuntament de Vilafranca acullen actualment i fins al mes de maig una exposició que repassa els 40 anys d'història federada del Club de Futbol Vilafranca. El passat any 2017 es complia aquesta important efemèride i des del club, amb la col·laboració de Francis Roig, s'ha muntat aquesta retrospectiva que compta amb fotografies, samarretes o trofeus conquistats pel Club Vilafranquí. Francis Roig va ser jugador durant quasi dues dècades i ha estat entrenador tant del primer equip com del juvenil, a més de formar part de la junta directiva i també ser president del club. Actualment no es troba dins de l'organigrama, si bé ha participat activament en la confecció d'aquesta exposició. No estic dins de la directiva ni estic d'entrenador ni res, però per unes raons o altres, parlant en la directiva un dia, pues, me van comentar si podia ajudar-li Guillem a muntar tota la exposició. Vam quedar amb Guillem i això i vam vindre. La meva feina bàsicament ha sigut recopilar un poc les dades de tota la gent que hi ha a les fotos. Alguna emoció n'ha quedat per ahir, però bueno, està quasi tots els que estan a les fotos, estan quasi tots. I l'exposició en si, hi ha hagut molta gent que ens ha dit que falten moltes fotos, però això ja ho sabem i és una exposició que podria donar moltíssimes de si, perquè el que vindrà a veure-la ja se donarà compte que d'antes de federar-nos n'hi ha poques fotos, la veritat és que n'hi ha 6 o 7 fotos només, però l'exposició tracta dels 40 anys de futbol federat, entonces vam centrar una miqueta més les fotos a partir de l'any 77, que és quan l'equip està federat. S'han ficat unes fotos d'antes, més que res, perquè la gent vegi una miqueta als inicis i que gràcies a tota aquella gent que jugaven en camps de futbol, per dir alguna cosa, perquè eren bancals que anaven de matí a despedregar i després jugaven i cada dia llevaven unes poquetes més pedres, però tota aquella gent va ser la que, gràcies a ells, pues, a poc a poc, se va arribar a lo que s'ha arribat, a tindre un equip federat durant 40 anys, que el mèrit que crec jo que té ja no solo és el que siguin 40 anys, sinó que són 40 anys ininterrompudament. Són 40 anys que no es conformen ja pobles veïns, que potser han estat 2 anys, 3 anys, 1 any, que no han tingut equip. Així el poble, per sort, han tingut la suficient gent per tindre 40 anys l'equip federat. La mostra també compta amb fotografies i detall al voltant dels 27 anys d'història de l'equip juvenil, que començava el seu camí l'any 1991. Actualment, no està sent gens fàcil poder mantenir l'equip per falta de jugadors, si bé tots els anys aconseguís inscriure's a la competició. El juvenil, crec, si no recordo malament, que va haver un any que no va haver equip, crec que va haver un any que no va haver equip, però que després s'ha pogut recuperar i la veritat és que aquests últims anys s'ha tingut moltíssimes dificultats per poder fer equip, perquè les estadístiques diuen que la natalitat, cada vegada anem perdent natalitat i la gent a vegades, pues que, per el que sigui, no està en el poble i tenim bastant dificultats. Després la creació d'un altre equip juvenil a la comarca va fer que la gent que hi havia se repartiria molt més i a dia d'avui la veritat és que pràcticament no tenim gent ni per un ni per l'altre, que no sé com estarà la cosa per anys vinents, però espero que se pugui continuar, perquè la veritat és que va molt bé un juvenil, ho dic per experiència pròpia, perquè la meva època, quan vam començar a jugar, en 15 anys te ficant al costat de gent, que en tenia 28, 29 i 30, i arribaves allí i tot el que és la gent que es comença ara a jugar a futbol en 10, 18 anys ja l'equip amateur, fes compte que ells entren en l'escola que portàvem nosaltres quan ne teníem 24 o 25. I de fet, pues, se nota que els equips, la gent quan entra a jugar, estan molt més jugats i saben molt més que sabíem nosaltres en aquell entonces. En un principi, l'exposició estava previst muntar-la a l'agost de 2017 i amb motiu de les festes de Vilafranca. Per diferents circumstàncies, s'optava finalment per endarrerir-la, ja que una part del material no estava totalment documentat. Quan vam baixar a muntar-la teníem tot el material i tot així, i estàvem en Guillem i estàvem son tio Pepe també, i quan em va veure, la veritat és que tenia tota la raó, que era una exposició que se li podia traure molt més partit del que era penjat tal qual les fotos. Jo crec que inclús, el que passa és que això requereix molt més de temps, encara se podria traure inclús més partit
El que passa és que ja has d'investigar molt més, has de saber cada foto de quin dia és, això és molta feina, i les que realment tindrien una miqueta, potser, si interès, molta gent de la que està a aquestes fotos, per desgràcia, ja s'han mort perquè són fotos molt, molt antigues. Però jo crec que l'exposició està bastant completa, s'han pogut treure quasi tots els noms de tota la gent, inclús les fetges, si no exactes, se'n poden anar potser d'un any, però jo crec que està, el que hi ha està tot prou complet. El treball realitzat per les diferents directives, amb la gran quantitat de fotografies amb les que es compta a la cantina del Camp del Cerrito, ha facilitat molt el muntatge d'aquesta exposició. Ximo Fabregat, membre de la Junta Directiva als anys 90, va fer una gran recopilació fotogràfica que conforma la base principal d'aquesta exposició i del material amb el que compta el club. Més antigament, no sé, hi ha alguna de material de molt antic, però estava molt, molt deixat i s'ha tingut que limpiar molt. Però la veritat és que des dels últims pràcticament 20-25 anys, la veritat és que les directives que han passat han tingut el comboi de cada any fer foto a l'equip, de ficar, de dir de quin any era. Jo crec que s'ha tingut bastant cura. N'hi ha que dir que la majoria de les fotos que hi ha va ser gràcies al comboi que va tindre, crec que va ser Ximo l'Escolà, el que va tindre el comboi de quan va estar la directiva, d'anar recopilant fotos, escanejar-les, i tot el que tenim al club, crec que si no tot, pràcticament un 90 o 95% de lo que hi ha en fotografia al club, ho va portar ell, a base d'anar preguntant, la gent li deixava les fotos, les escanejava, i després... Ara també sé jo que ara, després que han vingut gent a veure l'exposició, pues han hagut gent que potser, pues jo tinc una foto que segurament m'imagino que si se vol se podria fer una recopilació, inclús més endavant, pues, en totes les fotos i aixes més antigues, potser fer una altra exposició, però això ja seria a base de buscar fotos, les fotos antigues que hi ha allà al club, que n'hi ha, la veritat és que n'hi ha moltíssimes, n'hi ha almenys 4 caixons plens. Seria interessant, potser, poder fer una transposició de tot l'antic antes de federar-se. Fent una visita a les sales gòtiques, dins de l'horari d'atenció de l'oficina de turisme, es poden conèixer molts més detalls al voltant d'aquests 40 anys d'història del Club de Futbol Vilafranca i veure quins han estat els jugadors, entrenadors o directius a les diferents temporades, tant a primera i segona regional com també a la desapareguda tercera regional l'any 1986.